El sector de la construcció és un dels que millor s'està recuperant de la crisi de la Covid-19. La pandèmia ha fet adonar moltes persones de les mancances que tenia a casa seva i això s'ha traduït en un augment de la demanda d'habitatge d'obra nova i de segona mà amb uns determinats requisits. El 2020 es van tancar 428 operacions immobiliàries a la Garrotxa, 42 més que l'any anterior. Tampoc necessitem uns grans espais, sinó algo que realment ens sigui útil. Llavors, què és el que més es demana? Espais exteriors, patis, terrasses, balcons, jardins... Clar, evidentment, el preu d'un immoble amb jardí, amb terrassa, no és el mateix que un immoble doncs, que tingui un petit balconet o que no en tingui, que també podria passar. L'any passat a la comarca es van començar a construir un centenar d'habitatges respecte als 1.500 que s'havien iniciat el 2006 quan va començar la bombolla immobiliària. El problema és que la majoria d'habitatges en venda són de gamma alta i persones amb poder adquisitiu mitjà o baix no hi tenen accés. Els preus han pujat però encara situen entre un 30 i un 40% per sota dels nivells màxims que es van assolir el 2006, uns 2.000 euros al metre quadrat útil de mitjana. Tot i així, els assessors immobiliaris creuen que no es pot parlar d'una nova bombolla, tal com alerten alguns estudis recents i l'Associació d'Usuaris de la Banca d'ICAE. Vam parlar de bombolla immobiliària perquè els preus depenen de l'oferta i la demanda. I l'oferta avui és baixa i la demanda, encara que sembli alta, també és baixa perquè la gent no pot pagar els preus que hi ha avui al mercat. Com es pot donar resposta a aquest augment de la demanda si els preus de venda no s'ajusten al que busquen els compradors? Caldria que sortís un tipus de producte que fos més, amb un preu més assequible per part dels compradors i si a més agafem i hi ha una petita, degut a l'oferta i demanda de treball, de llocs de treball, pugessin una mica els sous, ens aniria molt bé perquè la gent arribaria a més import. Per al director del Màster d'Estudis Immobiliaris de la Universitat de Girona, també cal un compromís ferm de l'administració pública en la construcció d'habitatge de protecció oficial, que afavoriria l'accés a la vivenda a persones en risc d'exclusió.